El Consell d'Infermeria de la Comunitat Valenciana ha celebrat la 18a edició dels seus Premis d'Investigació Infermera. El reconocimiento a la labor investigadora que tienen las enfermeras en la Comunidad Valenciana. Por lo tanto, es un acto siempre satisfactorio y sobre todo por los premios que se entregan. El primer premi d'enguany ha estat per al treball de la Clínica Quirón de València sobre qualitat assistencial d'infermeria en la consulta de colecistectomia laparoscòpica ambulatòria. Supercontenta, molt orgullosa, perquè la veritat és que és un treball molt bonico, molt bonico. Ja sabem que la infermera és cuidadora, poder cuidar de la gent i que la gent vingui, estigui segura, l'operen, vagin a casa, te toquen, pepa, pues això, pues m'ha pres això, m'ha pres allò, com vaig, no sé quantos, i la veritat és que per mi és molt, molt gratificant. Un comitè d'experts avaluen cada any la qualitat científica dels treballs que es presenten. Se puntuen diversos ítems, metodologia, aplicació, interès per la professió i després pues això, no? Vull dir-te, però a vegades són milers i més el que se du un premi un altre, no? El segon premi l'ha obtingut un treball a l'Hospital General de Castelló al voltant de les cures estandarditzades a familiars de pacients que han estat en cures intensives. Se pot fer un estudi a gran escala en la que s'agarra una mostra real i passar esta ferramenta de valoració i a la llarga poder crear un plan de cuidadors ben fet i aplicar-lo per poder solucionar aquest problema des de la perspectiva d'infermeria, que moltes vegades ens oblidem dels familiars i són una part fonamental de la recuperació dels pacients. I el tercer premi ha estat per a un treball al Col·legi Sant Agustí d'Alacant sobre prevalència de malalties cròniques, asma, diabetis, etc. en xiquets i planificació de la necessitat de l'infermeria escolar. Esta investigació és una primera part que dona rellevància i dona veu a tots aquests pares i xiquets que en el moment que es diagnostiquen una malaltia han de canviar fins i tot de col·legi per a sentir-se segurs en el dia a dia, per estar els pares tranquils que els seus xiquets van a tindre totes les mesures que necessiten. Els treballs d'investigació són fonamentals en l'evolució i el desenvolupament teòrico-pràctic de la disciplina. El tener reseñas bibliográficas por parte de las enfermeras lo que hace es que enriquece la profesión, sin ninguna duda, y no solo enriquece la profesión, sino que estimula también a otros a investigar y a seguir investigando en nuestra área de conocimiento. Enhorabona a les autores dels tres treballs premiats a la 18a edició dels Premis Secova d'Investigació en Infermeria.